Un bon salari d'entre 1.800 i 2.000 euros i propines d'entre 200 i 1.000 euros al mes per un cambrer de discoteca acata el motiu de l'èxit del sector. Creo que es un sector atractivo. El salario está bastante bien por encima de convenio y luego suele haber unas propinas también importantes. Por lo tanto, la gente quiere trabajar, luego hay gente muy joven. Un èxit que podria ser momentani, ja que les sales de festa encara no fan feina a ple rendiment. Esta temporada alta empieza a mitad de junio más o menos, hasta mitad de septiembre es cuando empieza nuestra temporada alta y ahí vamos a tener problemas porque la isla lo está teniendo. Además ya se está viendo mucho salto de trabajadores de un sitio a otro, ¿no? I en la Creu de la Moneda, Alsa necessita 4 conductors d'autobusos per al transport de l'illa que arribaran de la península quan el gerent de l'empresa trobi casa per a ells i n'assumeixi també part de l'elevat preu. No sé si hem de buscar algun pis per a algun conductor, però la situació que m'he trobat enguany no me l'havia trobat mai. I jo som d'aquí, tinc la sort de conèixer gent i aquesta gent, pues, i donar confiança a la gent i per això puc trobar algunes coses, però no vull pensar una persona que vengui a la península a intentar llogar una vivenda. I si no s'aconsegueixen les cases, idò afectarà el transport regulat d'Eivissa, la zona sud de l'illa, platges i la línia de l'aeroport. El 2019, Alsa va moure 3 milions de viatgers, la majoria a l'estiu. Significaria pues, que hauria menys servei en aquest moment, hauria menys vehicles treballant, això es traduiria pues, en més coles, en més retrasos, en pitjor qualitat de servei. Alguns empresaris es plantegen si estan col·laborant en la bombolla immobiliària que pateix l'illa en haver d'acceptar preus desorbitats de pisos per als seus treballadors.